Vam arribar a les 11 del matí, tot i que l'activitat començava a les 12. Arribar amb temps va ser clau per poder fer-ho tot amb calma, tranquil·les i sense presses. La transferència al cotxe es va fer molt bé, sense cap problema. Vam ajustar el seient, els arnesos i el collarí fins que vaig estar còmoda i ben subjectada. Sentir-me segura des del principi em va fer gaudir-ho encara més. L'experiència es fa amb Fórmula GT, una empresa especialitzada en experiències amb superesportius al circuit de Montmeló. En el meu cas, vaig pujar com a copilot en un Ferrari, i ja us podeu imaginar l'emoció. El cotxe es va adaptar perfectament a mi. El seient es podia tirar enrere i bascular, cosa imprescindible per a mi. I això em va donar molta tranquil·litat. Durant tota l'experiència, el pilot va estar pendent de mi. Em preguntava com estava i s'adaptava a les meves sensacions. I quan em va preguntar si volia més velocitat, no ho vaig dubtar gens. Gas a fons. Va ser una experiència molt divertida, intensa i emocionant. Se'm va fer curtíssima. La repetiria 1000 vegades més, sense cap dubte. A la descripció teniu tota la informació.